Bona tarda, gràcies a tots i totes per assistir avui a aquesta primera tertúlia de l'activitat Tertúlia Sant Clau, de la secció al Palau de la Maièutica de la Universitat Popular Sant Joan d'Espí. I abans de començar volia fer un recordament de totes les tertúlies que tenim programades en aquesta secció. La següent tertúlia serà el 14 de gener i en aquesta tertúlia tindrem una conferència que assistirà a la Fundació Ferrer i Guàrdia per explicar-nos tota l'obra que va fer el pedagog Ferrer i Guàrdia amb l'escola moderna. Després ja passarem al dia 4 del 2, que ens endinsarem al tema de l'eutanàsia. I finalitzarem aquesta ronda de tertúlies amb una del 5, que farem una confrontació entre el que és la democràcia representativa amb la democràcia directa. Creiem que són temes molt interessants i estan oberts a que assisteixi tothom i que tothom participi. Avui començarem amb un concepte que per a la gran majoria de les persones és desconegut. I el coneixerem de la mà d'Albert Riba Cañardo, president d'Ateus de Catalunya, que va respondre molt amablement a la nostra invitació per estar avui aquí amb tots nosaltres i explicar el concepte de l'apostasia. Dir-vos també que van enviar diversos correus a la diòcesis de Sant Feliu, convidant-los a assistir avui aquí per parlar del tema de l'apostasia, i molt amablement van declinar la invitació, al·legant que no tenien personal per poder assistir. Es van dir que li enviessin per correu totes aquestes preguntes o qüestions que tenien sobre el tema. Ho van fer i a dia d'avui encara estem esperant resposta. Degut a això, també van contactar via el correu que hi ha de contacte a la web de la Facultat de Teologia de Catalunya, també per invitar-los perquè assisteixin avui. No hem rebut resposta, llavors aquesta cadira buida és per això. Explicat tot això, començarem la tertúlia i introduir de manera molt senzilla el concepte d'apostasia, que després desplegarà amb més profunditat Albert Riba. Començarem per el més senzill, no? Anirem al diccionari de la RAE i buscarem la seva accepció primera, que diu que apostatar, dit d'una persona, abandonar públicament la seva religió. Bé, al nostre país es pot realitzar aquesta acció d'apostatar, però no està exempta de polèmiques i de dificultats, que l'Albert ens explicarà a continuació. Doncs començarem aquí amb el tema de l'apostasia, que és un tema que n'heu sentit parlar segurament més d'una vegada, però no és un tema massa popular, perquè els mitjans de comunicació, la Església Catòlica, la Judicatura, fa tot el possible perquè aquest tema no es remeni gaire. I ja veureu el per què, perquè la història de l'apostasia aquí a Espanya és com una pel·lícula del neorealisme italià, aquelles pel·lícules negres de personatges absolutament absurds, incongruents, doncs això és l'apostasia en Espanya. Hem de pensar que l'apostasia és una cosa que serveix perquè... L'apostasia és conseqüència de l'actitud de les religions que transformen un acte civil, com és el naixement d'una criatura, l'acceptació social d'una criatura, en un acte religiós. No li expliquen ben bé als pares en què consisteix la història, perquè la història després en parlarem. Però l'acte de naixement d'una criatura i d'acceptació d'aquesta criatura per la societat és un acte molt antic entre els humans, però dels primers homínids
que hi van haver-hi, les tribus aquelles que anaven petites, grups de 2 o 3 famílies que anaven per les muntanyes i totes aquelles coses que ens ensenyen les pel·lícules. Quan naixia una criatura era una festa molt gran perquè era la possibilitat de supervivència d'aquell grup. Perquè aquests grups morien la gent com a conills, vull dir, morien molt per malalties, per accidents, perquè se'ls menjaven els lleons, de tot els hi passava a pobra gent, no? De gana, de fred, de tota classe de coses morien. Llavors, una criatura sempre era una possibilitat de supervivència del grup i es posaven molt contents i feien unes grans festes per celebrar l'arribada d'aquella criatura. I a més, el conjunt dels que no eren els pares naturals d'aquella criatura doncs també participaven acollint en aquella criatura i fent-la pròpia. És a dir, les criatures eren el que es diu de la comunitat, no eren unes criatures del pare i mare tancats a casa seva o a la cova, sinó que eren de la comunitat i allò que hem vist en molts puestos, no? Vull dir que les criatures hi ha com guarderies, que un grup de mares les cuida, no? Vull dir, els animals també ho fan, això. Vull dir que no és una cosa exclusiva dels humans. I seguint l'exemple dels animals, els humans també ho feien. Per tant, el naixement és un acte social molt important en l'espècie humana. I les religions, en general, se n'han apropiat perquè, celebrem que ha nascut una criatura i de pas l'apuntem a la nostra religió. Ja està, ja la tenim al sac, ja en tenim un mes. Vull dir, per aquí ha anat... Què passa? Que quan la gent creix es comença a qüestionar, i jo què hi faig aquí? Què hi pinto jo amb aquesta religió? Vull dir, en la nostra societat hi ha molta gent que es pregunta per què jo estic a ser catòlic quan ningú m'ha preguntat res, perquè a mi ningú m'ho ha preguntat. Llavors és quan es produeix el procés cap a la fuga de les religions. I aquesta fuga té una paraula que es diu apostasia. Apostatar és abandonar una fe. Una fe, una creença, inclús una ideologia. Apostatar és abandonar una de les possibles opcions de consciència o ideologies que hi ha a la societat, abandonar-la. Per tant, podem pensar que s'abandona una religió o s'abandona un partit polític, també és una apostasia. És curiós el de l'apostasia perquè la gent no coneixem bé com funciona. El concepte ja ens n'ha llegit una definició al José Manuel, no m'he equivocat, No. Avui no he tenit un nom raro. Correcte. Que l'altre dia vaig telefonar i vaig dir Sergi. No. No era Sergi. Bueno, doncs hi ha diversos, podem llegir el Diccionari de la Llengua Catalana, pràcticament diu el mateix que la RAE és una miqueta més llarg, una miqueta més enfarragós. Llavors diu, apostatar, negar la fe de Jesucristo recibida en el bautismo. Això és el Diccionari de la Llengua Espanyola, que no té ningún sesgo católico ni nada. No se li veu el plomero que han puesto. Afortunadament això sembla ser que estava en fase de revisió per buscar abandonar públicamente su religión, que és el que tu has trobat. Però abans posava negar la fe de Jesucristo recibida en el bautismo. O sigui que la cosa té... Dicho de un religioso, abandonar regularmente la orden o instituto al que pertenece, com el novell, el de Solsona. Que diu, apa, jo me voy con la chica esta i quedeu-vos aquí per vosaltres, això. O sigui que també és una apostasia. Segons la Viquipèdia, és la negació, renúncia o abjuració a la fe en una religió i que també té altres explicacions com abandonar un partit polític o una ideologia o canviar d'opinió, de doctrina o el que sigui. Per tant, el que sí es veu clar és que és un acte intel·lectual. L'apostasia és un acte interior, jo apostato. Declaro apòstata i no necessito fer res més. En el moment que jo abandono una creença, una fe, una religió, una opinió, una doctrina, acabo de l'apostatar, ja no haig de fer res més. Llavors, per què hi ha tot el lío que hi ha aquí a Espanya amb això de l'apostasia i tot aquest... Ara ho explicarem, això. Ara entrarem aquí. Però abans d'entrar en aquest tema, m'agradaria repassar una cosa que normalment no es coneix. Ja sabeu que aquí som un estado aconfessional, però a l'estado aconfessional, a les facultats de dret, hi ha una assignatura que es diu dret canònic, el derecho canónico, el dret de la Iglesia Catòlica, curiosament. Encara perviuen a les facultats de dret el derecho canónico. Clar, el dret canònic què és? És la llei
de la Església Catòlica, en la qual regula la seva organització, les seves accions, les seves coses, els personatges que hi ha, totes aquestes coses, i també els pecats i delictes que es cometen. I aquí és on entrem en el llibre. Parlen de l'apostasia en 4 cànons, en 4 cànons parlen de l'apostasia. El 752 us dic el número, però és com si parléssim de xim, però n'hi ha 2.000 de cànons. Es diu heretgia, la negació pertinaç, bla, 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 i l'apostasia és el rebuig total de la fe cristiana. O sigui que per l'Església Catòlica també és una cosa dolenta. L'apostasia és una cosa dolenta. Són irregulars, en el 1041, aquest és el més important des del meu punt de vista, perquè diu, són irregulars per rebre ordres, és a dir, no poden ser capellans, ni monges, ni frares, ni coses d'aquestes, que hagi comès el delicte d'apostasia, heretgia o cisma. Què vol dir això? Que per l'Església Catòlica l'apostasia és un delicte. En el seu codi de dret canònic vigent, l'Església reconeix que l'apostasia és un delicte. És evident que no és un delicte socialment acceptat en el dret penal, però no deixa de ser que si ells manessin, farien el que està passant en 14 o 15 països en el món en aquests moments, on hi ha la xària com a llei comuna, que els apòstates es maten, punt. O sigui, el Tribunal Popular del poble de Halikuli al Pakistan es reuneixen els molars, els iaios, tot allà. Aquell ha dit que no creia en Déu, amb Alà, vinga, pedregat. O sigui que... I això va succeir aquí a Espanya durant la Inquisició. Aquell que es declarava apòstata era condemnat a mort, a la foguera o a altres tortures salvatges que es practicaven. Per tant, no és una cosa tonta i gratuïta, sinó que és una cosa important. Nosaltres, després ho comentarem una mica, hem arribat a la conclusió que podem fer certificats d'apòstata i n'hem fet certificats, n'hem fet 15.000 o 20.000 de certificats d'apòstata. I un o dos d'aquests certificats han servit per tramitar, no sé si amb bon resultat o no, perquè triguen la intemerata, per tramitar la nacionalitat espanyola com a refugiat polític o religiós en aquest cas. Perquè hi ha països on la gent té que sortir per cames i nosaltres els fem un certificat de que són apòstates i que en el seu país l'apostasia és delicte de pena de mort. I per tant, això pot afavorir que aquestes persones obtinguin la targeta de resident. Explico aquesta anècdota perquè es vegi que una cosa que va començar, així entre cometes, com a broma, ja que l'Església no és capaç de fer certificats, fem-lo nosaltres, perquè legalment és possible. Vull dir, al final també ha tingut una certa importància per a algunes persones en concret que han pogut tramitar la seva residència a través d'aquest document. Per tant, doncs, m'interessava explicar això que és un delicte i que encara ho és per l'Església, que si venés faria el que voldria, doncs encara val la pena parlar-ne. Anem, doncs, de cap a la història d'Espanya, que és on ens divertirem també força. La Constitució de la Segona República deia que no podran ser fonaments de privilegi jurídic la naturalesa, l'afiliació al segle i les creences religioses. És a dir, ja la Constitució de la República deia que la religió no podia ser constitutiva d'una discriminació o d'un privilegi. En l'article 27 deia la llibertat de consciència i el dret de professar i practicar lliurement qualsevol religió queden garantits al territori espanyol, bla, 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 llevat del respecte degut a les exigències de la moral pública. Això de la moral pública és una cosa molt rococó, però que encara té un cert sentit, no? Ningú podrà ser compel·lit a declarar oficialment les seves creences religioses i l'article 48 diu l'ensenyament serà laic, farà del treball l'eix de la seva activitat metodològica i s'inspirarà en ideals de solidaritat humana. És a dir, deixava l'Església bastant separada de l'Estat. Per tant, amb aquesta posició tan clara de la República no feia falta la regulació de l'apostasia, no tenia cap importància, no en parlava. La llei de confessiones y congregaciones religioses del 17 de maig de 1933 tampoc parlava de l'apostasia. O sigui que la República, el tema de l'apostasia
diguem-ne que no era més que una cosa per a doctors i intel·lectuals estudiosos de la religió i de la història, però no era una realitat social. Arriba la Guerra Civil, bueno, la Guerra Incivil o la Guerra, com hi vulguem dir, a mi no m'agrada la Guerra Civil perquè sembla que sí, els dos bàndols estiguessin al mateix nivell i no és veritat. La Iglesia Catòlica es posiciona a favor de la rebel·lió militar, declarar la Santa Cruzada, els bisbes espanyols ho demanen a Roma i declarar la Santa Cruzada, fa impossible cap mena de posicionament a favor davant del dret a abandonar la fe, i a la zona del franquisme es podia ser afusellat immediatament si algú deia que no era creient. O sigui que havia abandonat, podia ser afusellat, però en aquell moment afusellaven per qualsevol cosa, vull dir que tampoc és que sigui massa això. La legislació durant els anys de la dictadura va patir una certa evolució. D'entrada, a l'any 45 es publica el Fuero de los Españoles, diu la profesión y práctica de la religión católica, que es la del Estado español, gozará de protección oficial. Ya está. Nadie será molestado por sus creencias religiosas ni el ejercicio privado de su culto. No se permitirán otras ceremonias ni manifestaciones externas que les de la religió católica. Ja quedava clar per on anaven els tiros. Això era l'any 45, però és que poc abans, poble de tu que diguessis que no eres catòlic. Era una situació bastant demencial. El que passa és que es van trobar que, per exemple, el Marc, el que li va pagar a l'avió en el Franco per venir d'Àfrica cap aquí, era jueu. El Joan Marc de les Balears era un xueta i li va pagar. També algunes comunitats protestants van estar a favor del franquisme, que es van anar i van dir, escolti'm, no pot ser que ens matin pel fet de ser protestant. Nosaltres li hem abonat aquí pagant-se per poder vostè fer el seu rotllo, el cop d'estat. I llavors, a l'any 45 es fa aquesta declaració de que no es podrà ser molestat, que els molestaven igual, i que no podien dir res. Era allò típic que anaves pel carrer i veies un lloc on entrava i sortia gent, però no hi havia cap cartell, i era una església evangèlica, la Iglesia de los Santos, no sé què, etc. Les confessions que hi havia aquí, hi havia gent que portava 500 comunitats que hi havia aquí religioses de més de 300 anys, des de la ruptura de la Iglesia Catòlica, però inclús algunes anteriors, els jueus en alguns llocs on seguien. Y la ley fundamental del 17 de mayo del 58, por la que se promulgan los principios del movimiento nacional, aquí acaban de remachar, digo, la nación española considera como timbre de honor el acatamiento a la ley de Dios, según la doctrina de la Santa Iglesia Católica, Apostólica y Romana, única y verdadera fe, inseparable de la conciencia nacional que inspirará su legislación. O sigui, tu podies practicar la religió com volguessis, però tu eres un petardo de persona que no valies un duro i tal, no? O sigui, era una situació clarament molt contradictòria. Per suposat, abandonar la fe no era una possibilitat en el país. Però, senyor, les voltes que dona el món, volta el món i torna al món. Es convoca el Concili Vaticà II, i en el Concili Vaticà II hi ha una dels capítols que discuteixen, que no m'hi diuen, la cosa aquesta, que parla de la llibertat del dret a la llibertat religiosa i diu que totes les persones del món tenen dret a exercir la llibertat religiosa. I per tant, la Iglesia Catòlica impulsarà que a tots els països es publiquin lleis a favor de la llibertat religiosa. Cagada. Aquí, los católicos, apostólicos y romanos, más religiosos y católicos que nada, tenien que fer alguna cosa. Llavors es va començar a treballar aquest tema i el 28 de juny del 67, tarda, va trigar, la cosa va trigar molt. El 28 de juny del 67 es promulga la primera llei de llibertat religiosa. La primera llei de llibertat religiosa. Hi ha dos elements que són importants en el tema de l'apostasia per les conseqüències que tenen. El artículo 6, 1. Conforme a lo dispuesto en el artículo 42 del Código Civil, se autorizará el matrimonio civil, és a dir, reconèixer que fins a l'any 67 no es casava ningú pel civil. Quan casaves per l'Església no et casava. Llibertat religiosa sí, però passa a parlar-ho. Fins al 67 no es fa
aquesta autorització sin prejuicio de los ritos y ceremonias propias de las distintas confessiones que se hagan a las escondidillas. No diuen aquestes paraules, però venen d'això, que no es vegin. Això diu l'artícle 6. Y el 31 diu: la prueba de que se profesa o no una confesión religiosa no católica se efectuará conforme lo dispuesto en los artículos siguientes. 1. La inscripción a una determinada confesión religiosa se acreditará mediante certificación del ministro competente para extenderla. O sigui, tu, si eres jueu, doncs el rabí de la comunitat et feia un certificat, el senyor Jordi Pérez és jueu. Llavors, tu anaves amb allò al jutjat i el jutge et casava perquè la llei li permetia, o l'obligava. La no inscripción a una religión que sí, per primera vegada els ateus són anomenats. La no inscripción a una confesión religiosa se acreditará mediante declaración del interesado. ¡Pam! Y aquí surt l'apostasia. Aquest és el punt. El abandono de una confesión religiosa exigirá la prueba de que el mismo ha sido comunicado al ministro competente de la religión que hubiese sido abandonada. És a dir, tu tenies que comunicar a l'Iglesia, llavors li comunicaves la teva apostasia, yo ya no soy de su gremio, y llavors la Iglesia se entenderá que cualquier cambio de inscripción no afecta a las obligaciones que han sido contraídas, tal, i el capellà corresponent tenia que fer un paper dient que efectivament aquest senyor ha apostatava, abandonava la fe i s'ha anat a l'infern ràpidament. Què passa? Que quan la gent normal a l'any 67, no estem parlant dels anys 40, a l'any 67 estem parlant de la gent normal, diu, jo no em vull casar per l'Església, que se'n vagin allà, no? Llavors es dona el cas que la gent comença a fer apostasies, comencen a apostatar. I els capellans al principi sorprenents, que diu, vinga a fer certificats d'apostasia i ho apunten a la partida de naixement, en els llibres aquests, ho apunten i tal, doncs això va funcionant, clar, però del 67 al 78 que ve la Constitució, vull dir, del 67 al 75 és molt franco i després la Constitució 3 anys després. La Constitució no aborda el tema de l'apostasia, estem aquí, a l'article 16 ja tots molts el coneixeu bé, se garantiza la libertad ideológica, religiosa y de culto, nadie puede ser obligado a declarar su ideología y ninguna confesión tendrá carácter estatal. Tot això és un xanxulleo perquè la Iglesia Catòlica pugui seguir amb tots els seus privilegis. Llavors arriba la llei orgànica, els capellans segueixen fent certificats per la gent que es vol casar per lo civil, perquè això no ho han derogat. La llei aquesta de que si et vols casar per lo civil tens que portar el paper del capellà, doncs segueixen fent. Llavors l'any 80 es publica la Ley de Libertad Religiosa, la primera llei, entre cometes, en democràcia de la... És una llei molt dolenta, perquè la seva pretensió no és més que mantenir tots els privilegis de l'Església Catòlica, deixar, en aquell moment, a l'any 80, els col·lectius religiosos no catòlics eren molt petits, eren uns quants protestants, uns quants jueus, només a Ceuta i Melilla hi havia algunes comunitats de musulmans i poca cosa més, no eren percentatges que empipessin i no els hi van donar massa importància, no? Vull dir, van dir que podien funcionar i que viva la Pepa, però l'important era mantenir el xiringuito l'altre. I també doncs, que tothom pot elegir lliurement de professar, canviar de religió, abandonar la que tenia, això ho pot fer tothom. Vinga. I, curiosament, encara que parla de que no professar ninguna religión, que los ciudadanos pueden no profesar, llavors diu, quedan fuera del ámbito de protección de la presente ley las actividades, finalidades y entidades relacionadas con el estudio y experimentación de los fenómenos psíquicos y parapsicológicos, no sé por qué no, si total lo sé, es eso, o la difusión de valores humanísticos, espirituales u otros fines análogos ajenos a la religión. És a dir, ateus i agnòstics al carrer. No se'ls aplicarà aquesta llei, perquè no poguéssim exigir en aquest país els espanyols són tots iguals, però no és veritat, perquè els que tenen una religió tenen uns drets que els que no tenim una religió no tenim. Són els drets que reconeix la llei de llibertat religiosa. Per tant, aquí ja tenim un problema interessant. En parlarem un altre dia perquè jo m'enrotllo. La Iglesia, davant del cachondeo dels anys 60 i 70, que tots els progres anaven a la Iglesia, presentaven el paper, a l'altre els feia el certificat, s'anaven als jutjats i es casaven pel jutjat, clar, vull dir,
Allò era l'època aquella en què els casaments als jutjats es feien en aquelles sales lòbregues que hi havia el despatx del jutge, negre brut com una mala cosa, ple de gajos de papers, allà entraven les nòvies, no hi cabia ningú més. Ja era una cosa uns casaments molt poc alegres, no? Per dir-ho d'alguna manera, una cosa molt així. Llavors, vull dir, els capellans van dir, va, anem a tocar la màquina. I van començar a posar penes, perquè, esclar, vull dir, tenien més feina administrativa de les apostasies que dels batejos, perquè els batejos, vull dir, omplien la fulla i ja està, no? Però l'altra tenien una feinada. Llavors els agafa un atac i després res, ara no farem certificats, no volem fer-lo, si total que sí, perquè hi ha la llei aquella que era obligatòria, es poden casar per lo civil tothom que vulgui, no fan falta els certificats, ja no feien falta a partir de la llei orgànica de llibertat religiosa de la Constitució, ja no feien falta aquests certificats. Però vinga, va, som-hi, tirem endavant. I doncs allò va baixar una miqueta, però als anys 90 la gent va dir no, jo ara no vull apostatar per casar-me, no, jo ara vull apostatar per tocar-li el nas a l'Església, que m'esborrin i que no cobrin diners perquè jo estic apuntat. I aquí comença una segona fase de la guerra de l'apostasia. Però fixeu-vos quina és l'evolució, no? Perquè això no ha passat a cap altre país. Vull dir, a la resta de països del món, l'apostasia la descobreixen quan senten a parlar que a Espanya hi ha moviments per l'apostasia als anys 90, però abans ningú s'ho havia plantejat, el tema de l'apostasia, ningú. Perquè d'aquí la religió va voler posar traves al casament civil, va inventar el tràmit de l'apostasia perquè la gent es pogués casar per lo civil, llavors després els hi va caure a sobre i ara no volen saber res, no? I vosaltres no volem... Jo no soy, no podem venir. L'apostasia és una que reconeix la Iglesia Catòlica des de temps immemorials. No reconeix, no. És un delicte, Bueno, que ho té contemplat. Sí. Perquè la Bíblia ja Sí, hi ha aquells, no sé qual, apòstata, hi ha personatges bíblics. Sí. No, l'apostasia és una cosa molt antiga. Però el tema és que aquí l'Església ho va voler utilitzar per frenar el matrimoni civil i li va sortir el tiro per la culata. I aquí és on estem ara, no? En què estan enfadats perquè els estem prenent el pèl, no? D'alguna manera és una presa de pèl. Llavors es comença amb el procés aquest de l'apostasia, de que la gent comença a demanar apostasies massivament. A València, aquí, a Madrid, amb els altres puestos, centenars. La gent va amb carpetes, amb centenars d'apostasies, perquè a més l'apostasia és un acte individual, ja ho hem dit. Tu apostates i després li comuniques a l'Església. A l'Església no se li demana permís, no, tu li dius a l'Església, jo he apostatat, reconeguin que sóc un apòstata. Tu li dius això a l'Església. Doncs l'Església, esclar, vull dir, aquí ja té un paper que no pot decidir si sí o si no. L'Església es posa una miqueta nerviosa i comença a posar pegues i demanar coses exòtiques. Té que escriure al Vaticà, té que anar a un notari perquè li certifiquin la firma, té que portar-me la fe de baptisme que la tenen ells, li has de portar una còpia certificada de la fe de baptisme. En fi, hi ha una àmplia modalitat de pegues absurdes que van posant per veure si la gent es cansa, per obtenir dos resultats. O que la gent s'enfadi i llavors, mira, és un mal educat, nosaltres que som tan bona gent, els hi deixem fer el que vulguin, miren, s'enfaden amb nosaltres, que no tenim cap culpa, etc. O bé, el segon efecte que t'encaixa, a la mierda, que deien en el Parlament, no? A la mierda. Doncs igual, no? Vull dir que te'n canses, després d'escriure 3 o 4 vegades d'anar al bisbat, que no sé què, no et facin ni cas, però al final te l'atipes i dius, doncs no, ja està. Jo puc dir la meva experiència, no te faltarà respecte, perquè jo vaig anar a apostatar i em van titllar d'homosexual i de comunista. Sí. M'explico, no? Sí. Una falta d'educació bestial. Lo qual jo no vaig entrar a la seva... No van entrar en joc. No vaig entrar al seu lloc, però me van fer una etiqueta dins el mono i vaig sortir d'allà, insultat i degradat. Sí, és que ells el que intenten provocar-te, perquè tu et posis violent, et posis insultant. Llavors, un cop has fet això ja has perdut la raó. Clar, vull dir, quan tu no respons a aquest model que tenen ells, doncs tot és un catxonde. Bueno, total, que als anys 90 torna a agafar embranzida això de l'apostasia i doncs amb l'aprovació del Vaticà conservador que hem tingut durant molts anys, doncs volen tornar cap al dret medieval, es neguen a acceptar el tràmit dels ciutadans, que jo no tinc que fer res, que no sé què, que no sé què. Bé,
Aleshores, aquí, a l'any 99, es publica la llei de protecció de dades. I veiem el cel obert, no? Anem. Amb la llei de protecció de dades, tots els fitxers, quan tu dius que t'esborrin, t'han d'esborrar. Quan tu estàs en un fitxer i dius que t'esborrin, t'han d'esborrar. Doncs anem per la llei de protecció de dades. Es presenten per part d'uns apòstates, es presenta la documentació a l'Església no fa cas, no fa res, i ens presenten una denúncia a l'Oficina de Protecció de Dades. L'Oficina Estatal de Protecció de Dades estudia el cas i treu una resolució dient que efectivament cal destruir les pàgines corresponents del llibre de baptisme on estan aquestes persones indicades. I l'Església, lògicament, presenta una demanda davant de l'Audiència Nacional i l'Audiència Nacional dona la raó a l'Oficina de Protecció de Dades. Però l'Església, que és infatigable, va dir ja en trobarem algun, i van al Tribunal Suprem. I en el Tribunal Suprem, un tribunal de tres, la història d'unes voltes que són al·lucinants. Aquí trobem en aquell tribunal, aquí ens trobem, a la senyora Margarita Robles, actual ministra de la Guerra. L'actual ministra de l'Exèrcit, la senyorita Margarita Robles, és la ponent de la sentència que dicta el Tribunal Suprem donant la raó als bisbes, canviant totalment el criteri. Passa de donar la raó a l'Oficina de Protecció de Dades, perquè l'embat no era entre la persona i l'Església, era entre l'Oficina de Protecció de Dades i l'Església. I la Margarita Robles li dona la raó a l'Església dient que els llibres de baptisme no són arxius, no són fitxers, i que per tant no procedeix, perquè són una amalgama, és una amalgama de coses que estan totes allà juntes, que no se sap ben bé què és. És una sentència, que una persona que està aprenent a llegir i escriure ja se'n dona compte que és una falsedat immensa. Però jo us explicaré perquè hi ha raons per pensar que hi ha una prevaricació per part de la senyora Margarita Robles i el Tribunal Suprem. El registre de baptisme és una cosa que comença a finals de l'època medieval, aproximadament, i es manté en la història fins a l'actualitat. I quan surt el registre civil? El registre civil surt alrededor del 1850. Van començar alguns ajuntaments a fer un registre civil, després van haver alguns partides judicials, es van estenent, no? Es van fent fins que l'Estat va decidir publicar una llei del registre civil i la va assignar la gestió aquí, als jutges. Tots sabem que el registre civil estava en els jutjats i que anaves al jutjat i t'apuntaven al registre civil. I què van fer? Com que no tenien gaires ganes de treballar, funcionaris d'aquella època tampoc, devien pagar-los molt poc, també per la gent, doncs van copiar el sistema de l'Església, van agafar els llibres de l'Església i en lloc d'Església va posar Estado, Registro Provincial de Ciudadanos o de Nacimientos de Badajoz o de Cantallops, d'on sigui. I els llibres, si vosaltres heu tingut ocasió de veure algun llibre del registre civil i algun llibre del registre de baptismes, són exactament iguals. Són uns totxos així, amb un centenar, més o menys, de pàgines per inscriure. Cada pàgina s'escriu per davant i per darrere i per tot número. La pàgina 1, la 2, la 3, la 4, la 5. Llavors tu vas allà amb el teu paper del nen que t'ha nascut content o de la nena contentíssima. Ha nascut la criatura, anem a apuntar-la. El Josep, Joans i Ases n'hi ha a totes les cases i vinga, allà a apuntar-lo, no? I llavors, al final, hi ha 20 i pico de pàgines amb tot l'alfabet, la A com els telèfons, allò que hi havia abans, ara ja no sé el que és això, però abans hi havia una cosa que s'hi deien agendes, que obries i vibrava A, i allà tots els que tenien el cognom A amb A tenies el telèfon apuntat. Després B, una altra pàgina, C, per trobar la gent, perquè si no els telèfons a la cama que cabien, doncs tenies que anar a buscar el telèfon a les agendes. Doncs és com si fos una agenda, hi havia una pàgina on hi havia els que en el llibre aquell havien estat inscrits, que el primer cognom començava per A, o per B, o per C, o per B, o per E, etc. Fins al final. I el registre civil també, curiosament, van construir els llibres exactament iguals. Exactament iguals. Llavors, vull dir que la senyora Margarita Robles,
que va estudiar una carrera de dret, en la qual va tenir que estudiar la història i la constitució del registre civil. Digui que el registre de la fe de baptisme és una amalgama desordenada y acumulación de datos sin más sentido, està dient que el registre civil és una acumulació de datos sin sentido. Aquesta senyora és una poca vergonya i perquè a més no es pot dir que no ho sapigués el que feia, sabia perfectament el que estava fent. Per tant, no es mereix més que un tractament de prevaricació a l'acte que va fer. Bueno, doncs ja estem aquí. Ara l'Església Catòlica té una sentència que és de l'any 2000 i poc, no recordo ara, la tinc per aquí apuntada, 2008. La sentència del 2008, en la qual se li reconeix el dret a no fer res. Llavors, la batalla actualment de l'apostasia és a l'estira i arronsa amb els bisbats. Com que a cada bisbat hi ha un bisbe diferent, lògicament, però a més, els capellans que porten aquesta feina també van canviant. Durant el regnat del bisbe, doncs, igual en passen 7 o 8 o 10, depèn, no? Els bisbats grans com Barcelona, doncs, un capellà que dura en un puesto, doncs, un any i mig. I llavors passa a fer una altra feina i tal, i pic i flauta, amunt i avall. Doncs, clar, allò és un cachondeo perquè cadascú fa el que vol. Però fer el que vol en plan descarat, vull dir, un et demana que vagis a un notari a que et reconegui la firma o a que digui que realment tu dius allò. I nosaltres ja hem pres una posició, després l'explicaré, en la qual ens neguem rotundament el dret de l'Església a fer totes aquestes tonteries que fan, no? Facin el que vulguin i que... Llegeixo la sentencia. Sin embargo, no cabe aceptar de esos datos personales a que se refiere la sala de instancia estén recogidos en los libros de bautismo como un conjunto organizado tal y como exige la ley 3B tal, la de la protección de la edad, sino que son una pura acumulación de estos que comporta una difícil búsqueda, acceso e identificación en cuanto no están ordenadas ni alfabéticamente ni por fecha de nacimiento, sino solo por las fechas de bautismo. Escolti, el registre civil també. El registre civil la gent no hi cau, però quan una persona ve de l'estranger i es nacionalitza espanyol, l'inscriuen al registre civil. I potser té 70 anys. I com el buscaràs en aquella persona? Per la data de naixement? No. Per l'apellido? Tampoc, perquè al registre civil no hi havia llistes. Ara sí que estan informatitzats, però en aquella època no. En aquella època vol dir fa 30 anys, no? A l'època de les cavernes. Vull dir, o sigui que la senyora aquesta sabia perfectament el que estava dient i sabia perfectament que no estava dient la veritat. Pero aquí, con que pasa todo y cola todo para la iglesia, hemos encontrado a Don Sancho, ¿no? Con la iglesia hemos topado. Total, que estem en aquesta situació actualment. I aquí comencen, doncs, els bisbats que es neguen, els bisbats que no es neguen, tira, ronsa i molt. I aquí nosaltres convé inventar el nostre certificat d'apòstata. Podríem parlar del sempre a l'estranger. A França hi ha hagut algunes sentències en les quals obliguen a l'Església a estripar la pàgina del llibre de baptisme. A França no s'estan per tonteries, vull dir, els obliguen a fer això, i a altres països s'han fet accions per avançar en apostasies col·lectives, etc., però no prospera gaire. Altres religions. A l'Islam ja sabem que és pena de mort, segons la Xària i segons els documents dels rellotges. Afortunadament no tots els països apliquen la Xària com a llei civil, però sí que una persona que és apòstata és rebutjada socialment i segurament té que acabar marxant a un altre territori o fent coses d'aquestes perquè no són gaire tolerants, no són gens tolerants, els musulmans en general. A les esglésies protestants n'hi ha de diversos. Els més fonamentalistes segueixen una línia molt semblant a l'Església Catòlica i demés, i les que són una mica més progressistes van d'una altra manera. Els mormons també són bastant durs, per posar exemples. Aleshores, doncs, ens trobem ateus, què fem? Nosaltres hem assessorat una dotzena llarga d'apostasies col·lectives, i més de 3 o 4.000 apostasies les hem assessorat nosaltres,
I el resultat ha sigut variopinto perquè tot depèn de les ganes de la gent. És que la gent se n'atipa, perquè és una... O sigui, tu presentes un paper i no et contesten. Llavors, què fas quan no et contesten? Vas allà a protestar? Oh, no, és que estem molt afeinats, no sé què, ara és Setmana Santa, el virus s'ha anat, estem... no sé què... És dir, tot són excuses de mal pagador. Telefones, també és una... Nosaltres aconsellem telefonar, no anar-hi, perquè anar-hi t'emboliquen. Però si telefones ja la cosa està més fotuda, no? Perquè se'ls hi posa una ratlla vermella. Llavors tenen que fer alguna cosa. I aconsellem telefonar, no? Llavors, escolta, contestin, vostè contestin. Oh, és que vostè contestin el que sigui, però contestin. Jo li he presentat un document en el qual li demano una cosa, digui'm que no pot, que no es pot fer, que no és així, que blanc, que negre, el que vostè vulgui, però digui-m'ho. No calli perquè, vull dir, vostè no té dret a tractar-me així de malament, no? Bueno, algunes vegades contesten, llavors quan venen totes aquestes peticions exòtiques, no té com vostè portar-me una fe de baptisme. Per què si la té vostè? Vostè té els llibres de baptisme en custòdia tota la vida. A mi què m'explica del llibre de baptisme? Busca vostè on estigui la fe de baptisme. Quan dius això, llavors no la busquen, vull dir, simplement s'eviten el paper i ja està. Hi ha alguns bisbats que sí que diuen hem rebut la seva carta i prenem nota de que vostè és apòstata i pitos i flauta, abans prenem nota, ojo. Què vol dir prendre nota? Fa vostè una llista. Protecció de dades. Per què estic en una llista? I aquesta sí que és correlativa. Diu vostè que aquesta és com la... Aquesta fa d'Excel. Aquesta està en Excel, no? Aquesta la podem trobar. A veure, o sigui que com veieu tots són contradiccions, tots són invents del TVO, tots són coses estranyes, però la gent encara té ganes de fer-ho, vull dir, realment hi ha gent amb ganes de fer-ho, d'exigir que l'esborrin, i la Iglesia, sorprenentment, perquè els costaria més barat dir vale, i acabat, segueix dient que no, llavors això porta conflictes, sortir als diaris, això els espanta molt, o els espantava fa uns anys. Aniré al diari i dir, però perquè els diaris ja no publiquen aquestes coses perquè són tots de la cuerda. Però vull dir que hi ha alguns diaris, sobretot diaris regionals, petits, que encara publiquen aquestes coses. Llavors el bisbat li fa molta ràbia sortir als diaris. No m'han admès l'apostasia, el bisbat, són una colla de poca vergonya, se'ls hi fa molt de mal, els molesta molt. Estem en aquesta situació de la baralla. Ara l'última que hem assessorat ha estat del bisbat de Sant Feliu concretament, els de Vilanova i la Geltrú, un grup de noies que van organitzar i els hi han contestat que no més, que t'hi posis fulla, perquè els demanen tota la documentació, no? Llavors jo els hi vaig preparar una contestació dient que d'això nada. Vull dir, vostè vol fer-me anar al notari? No, perquè quan em van apuntar no em van cobrar res, no em farà gastar ara diners per fer això. Vostè vol que vagi al notari eclesiàstic? A què fer en el notari eclesiàstic? Ja l'estic dient, a vostè, Iglesia, ja l'estic dient que no. Que vol que no sé què? Doncs no. Nosaltres aconsellem no fer cas, només presentar el document i una fotocòpia del carnet d'identitat. I aquí s'acaba la història. I per últim, hi ha el tema del nostre certificat, que ja he explicat quin valor té valor 0, igual que el d'ells, vull dir, té valor 0, perquè no fan... O sigui, aquí l'interessant seria dir, a veure, quanta gent ha costa tant? 200.000, vale, doncs. Dels 2 milions que et donem, te'n fotem 200.000 euros, no? Una cosa així, no? Jo tinc una pregunta que fer. Aquí a Espanya sempre es diu que som un país aconfessional, amb la qual vol dir que tens llibertat de religió, però ells reconeixen l'existència de les religions, per tant, les estan financiant i les estan, de manera de facte, estan pagant aquesta religió perquè puguin fer la seva activitat. És que, des del meu punt de vista, jo no tinc per què pagar una cosa que és una qüestió privada d'una persona, d'una fe amb la qual no hi crec. Però en canvi jo, amb els meus impostos, estic pagant que aquesta gent tingui accés a segons quines instal·lacions o el que sigui per poder practicar aquesta religió. Per això jo demanaria, jo el que m'agradaria viure en un país que fos almenys l'estat ateu. Però no el confessional, perquè el confessional suposa laic. Perfecte, perdó, m'he equivocat. No, ja ho sé, però m'agrada de precisar-ho. No. Estaria jo en contra d'un estat ateu, No, és que m'he equivocat. Jo el que volia dir era aquesta paraula, laic i l'altra, perquè com estem tota l'estona amb el tema de mateisme, m'he equivocat. Però jo no vull viure en un estat confessional. No, perquè no tinc per què pagar la festa a ningú. I menys amb la qüestió d'aquest tipus, és una qüestió privada
i que cadascú pot tindre la religió que vulgui. I a més, fixa't que es necessita tenir molta cara dura, el que va fer el Partit Socialista amb aquest tema, perquè en el concordat s'especifica que l'Església... Preconstitucional. Sí, el concordat que es va firmar 3 dies després de la Constitució diu que l'Església s'ha d'autofinançar. Què és la què? S'ha d'autofinanciar. Que els calés que tingui l'Església els té que treure del seu esforç com sigui, passant la safata, demanant, robant, treballant, el que vulguin, però tenen que ser diners seus. D'això fa ja el concordat des del 79, estem en el 21 i 50 i pico d'anys, nada de nada o nada. Això no s'ha vist per cap lloc. I a sobre, quan els hi van modificar, com que s'estaven trobant que no funcionava bé el mecanisme aquell de la creueta en l'IRPF, doncs van decidir fer-ho, augmentar-los el percentatge. I els hi van augmentar el percentatge. Han fet de tots colors. Però, com tu dius molt bé, el problema neuràlgic és que els que no volem finançar l'Església també ens obliguen a pagar. Perquè posar la creueta no significa... Ho diuen... Mira, és que a mi és un tema... Intentaré calmar-me, perquè és un tema que em posa com una moto. Tenen la santa cara dura de fer els anuncis a la televisió i al diari per l'època de la declaració de la renda, dient no te costarà ni un duro, no te costarà nada poner la crucecita. Clar que no, perquè ho paguem nosaltres. O sigui, quan un catòlic posa la creueta, no tan sols que agafa diners seus, sinó que diners meus, per cada catòlic. Cada catòlic que posa la creueta m'està estafant a mi. Sí, senyor. Té molta cara dura. Per no parlar d'una qüestió que per mi és cabdal. O sigui, el que no pot ser és que l'Església tingui el privilegi d'adoctrinar dintre de tot el que és el sistema educatiu. Bueno. I viure molt bé de tindre aquest monopoli de l'educació concertada, per exemple. I la sanitat concertada. I els capellans a les presons. I els capellans a la sanitat pública. I a l'exèrcit. I a l'exèrcit. I més coses, vull dir... ¿Quién paga los sueldos de los curas? ¿Quién paga los curas? L'Estat. El Estado. Sí, sí. Por lo tanto, es dinero nuestro. Sí, està claríssim. Vull dir, és diner dels impostos. Per això aquí, en aquest país, hi ha molta feina, però hi ha molts interessos. Per què penses que no hi ha cap polític que s'atreveixi a obrir la boca? Y se apropian de todo lo que quieren apropiarse, de la mezquita, de la... Ara amb les immatriculacions han immatriculat 30.000 béns immobles que n'hi ha alguns que són esglésies, però la majoria no. No eren ni església ni res. I el terreny hi ha de tot, han fet de tots colors. I l'Estat, jo no sé nada. Están robando a cara de És una cosa bastant indignant. I per això la gent vol apostar, llavors es sorprenen que la gent marxi, se secularice i marxi. Avui he rebut una comunicació de l'Oficina d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya convocant unes xerrades sobre la secularització, per estudiar la secularització. Doncs què et penses, que la gent és tonta o què? Vull dir, la gent se'n dona compte que li estan aixecant la camisa amb tota aquesta història. Vull dir, doncs marxa, plega. Vull dir, què faran quan aquí els catòlics només siguin el 30% dels ciutadans? Que s'autoreconeguin com a catòlics. Ara en aquests moments estem 40 i pico. Més algunes gent que no contesta a l'enquesta, més un petit percentatge d'altres religions. O sigui, nacionals espanyols. Tinc aquí les dades del CEO i de l'Institut Espanyol d'Estadística. Que a nivell d'Espanya la situació és 50-30, 60-30, més o menys. Entre 50 i 60 de gent que es declara catòlica i un 30% de gent que es declara no creient en cap religió. Però aquí a Catalunya estem 40 i pico. O sigui, la situació aquí a Catalunya està molt ajustaica. Llavors, què farem aquí? D'aquí 10 anys, el 60% de la gent es dirà que no és catòlica i el 30% que són catòlics. Què fem?
exercir el dret a decidir i exercir el nostre dret a que aquesta llei no visqui a costa nostra. Però és que això ja tindria que ser una qüestió de principis, no de que siguin majories o minories, tindria que ser una qüestió de principis. L'Estat no té que mantenir cap opció ideològica, no té que mantenir, però esclar, en aquest país els partits de què viuen? Del que dona l'Estat, no viuen de les constitucions dels seus afiliats. Els sindicats una miqueta més viuen dels afiliats, però més, tampoc, vull dir, entre els cursos i... ¿Todos los partidos viven de subvenciones del Estado? Tots els que tenen algun escollit, sí. A la que tens un regidor en un ajuntament, pam, pam. Bueno, eso sí, pero que como partido, la Iglesia como Iglesia sí que cobra lo de la cruz. Sí. Tendríamos el derecho de que los partidos también le pusiéramos cada uno la cruz. Pero que los partidos ya cobran ahora. Pero los partidos como partido no cobran. Sí. Cobrará el concejal, no me acuerdo. No. Por voto, número de votos. Tantos votos, tantos errores. Eso sí, también es verdad. Eso es una subvención que tiene todos los partidos. Por lo tanto, proporcionalmente tiene cada uno los votos que tiene. Como mínimo es proporcional. Ya es millor que lo de la Iglesia, que no es proporcional. No. Lo de la Iglesia es topa a mí. Bueno, y otra cosa. Porque tengo duda. ¿Se ven obligados la Iglesia a contestar si quieres hacer la apostasía, a que te den de baja, te hagan la apostasía en un documento oficial? Porque yo sé de un compañero que la ha hecho y la hicieron un papel ahí de cualquier manera. Eso no... Una etiqueta que se llama. No hay ninguna ley, porque en Espanya, sí, que tot és una pilota que va donant voltes. S'ha presentat 3 vegades al Parlament espanyol, al Congreso de los Diputados, una proposta de llei d'apostasia. Y las 3 vegades, los dos partidos, toda la derecha, más los partidos del bloque constitucional, han votado que no. Que no. No volen ni sentir parlar d'una llei d'apostasia. Llavors, com que no hi ha llei d'apostasia, els bisbats no tenen cap obligació de fotre res. Res. Hacen un papel si quieren, y si no quieren nada, ¿no? Efectivament. Vull dir, l'úniques armes que tenim és denunciar-los a la premsa, etc. ¿no? Montar números de texto. Pues yo es que tengo los papeles todos en regla, porque a mí me dieron la partida de bautismo en un papel oficial, muy bonito y tal. Y todavía, con lo del COVID, todavía no he ido, estoy pendiente. Però no li portis. Tu fes el paper i el fotocopi del carnet d'identitat. Ho tanques amb un sobre, vas a correu certificado con aviso de recibo. I ho envies al bisbat. A ver si... I a veure què fan. A ver qué fan. Vull dir, tu no tens l'obligació, si ells no tenen l'obligació, tu tampoc. On està publicat que tinguis que portar la llei de... Jo ja sé on estan les coses, jo ja sé. No sé si ho sento que... No, si el compañero fue y me va a llamar, pero lo que tú dices, si yo puedo hacer una carta y exigiéndole un certificado como que no soy católico, porque entiendo que yo nunca he sido católico porque a mí no me preguntaron cuando me bautizaron, a ver por qué puñeta me bautizaron a mí y me hicieron católico, si no me preguntaron. Tu, quan anaves a escola, et feien classe de religió. Sí. I tu te'n recordes que hi havia una cosa que eren el bautismo, el matrimonio, com se diuen això? Los sacramentos. Els sacramentos. Los sacramentos, había los sacramentos, 7, ¿no son? Sí. 7 sacramentos. Pero de estos 7 sacramentos había 2 que eran más raritos. ¿Això ja us sona o no gaire? No sé si ya está. Pero yo no recuerdo de ningún... ¿Qué hacían estos 2 sacramentos que diuen que fan? Imprimen carácter. Hay 2 sacramentos que imprimen carácter, el bautismo y la ordenación sacerdotal. Aquests dos sacraments quedan grabados en el alma y no se puede borrar. A fuego aquí dentro. O sea que, festa fotra, porque tú lo llevas en el alma. ¿Dónde está el alma? No sé, pero es igual. Lo llevas ahí. Bueno, yo me da igual. Yo no... Pero es ridículo que en este país no se pueda hacer nada para obligar a la Iglesia a cumplir con lo mínimo. No paga impuestos, si no paga ni los obligatorios. Tú pones una tienda, la tienda de los horrores, y dentro tienes la serpiente con 2 cabezas y un camaleón con 3 colas. Y cobras a la gente por entrar 1 euro.
Y viene Hacienda y te dice, a ver, el impuesto, el IVA, el IBI, el no sé qué, el no sé cuánto. La Iglesia, vas allí a la Sagrada Família, 30 milions d'euros anuals d'ingressos, 30 milions d'euros anuals d'ingressos. Aquests últims anys perquè els japonesos han deixat de venir, però quan venien els japonesos, 30 milions d'euros. Entrada obligatoria, 7 euros o no sé cuánto. Y nada más allá de esto paga impuestos, no, no paga impuestos. Ah, vale, pero entonces no es una entrada, esto es un donativo. Sí, sí, es un donativo. Pues bueno, yo no quiero dar el donativo y quiero entrar, no puedo entrar. No puede entrar. O coge la entrada o no puedo entrar. Tú vas a la mezquita de Y Córdoba. ahí la Iglesia, el Estado no hace nada. Pero es que esto es lo indignante. O sea, a mí que la Iglesia sean unos ladrones hay en muchas partes. No sé com dir-te. Vull dir, forma part de la vida que hi hagi lladres, serenos, hi hagi de tot, no? Però el que és inconcebible és que l'estat espanyol tingui que vindre a Europa i li digui tiene que cobrar el IBI de los bienes de la Iglesia, que els hi vinguin d'allà i els hi obliguin a fer això. I a l'IVA, té que cobrar l'IVA dels negocis de la Iglesia, perquè no cobren res. Sí. Bueno, estem arribant a un nivell de tonteria ja que No, La tontería, claro. Estábamos hablando, no sé si tú ya no estabas aquí todavía, del papel ese que te dieron. Sí. Eso es como cocina. Sí. Cocina, encima. Pareció que me insultaron. Te insultan. Yo- Ese papel no costa yo- ninguna. Me insultaron y que quede claro que a mí, que me puedan decir homosexual, en este caso no lo soy, no es para mí no es ningún insulto. A mí lo que me parece un insulto es que tacharan a toda la gente que va a apostatar de ser de izquierda radical o comunista y ser homosexual. Bueno, pero bueno, ¿esta gente en qué mundo vive? A ver, yo porque no Bueno, tengo de ganas de... moment, una cosa està clara. Aquí no volen fer la investigació que s'ha fet a França sobre la pederàstia clerical. Ya es un No la volen fer, Ja perquè veuràs. si a França van sortir 300.000 casos, Aquí aquí en sortirien bastants més. Bastant més. I tenim menys habitants. Sí. O sigui que... Home, però que aquí es portava una impunitat absoluta durant tot el franquisme. O sigui que... Aquí ¿Usted pot cree que sortir- saldrá? Eh? ¿Usted cree que saldrá aquí la lista igual que en Francia? Depèn de nosaltres, de la Sí, capacitat clar. de lluita que tinguem. Sí. Sempre estem amb el mateix. Vull dir, el que passa que malauradament vosaltres dos, per el que veig, heu tingut interès, heu fet l'aportació, heu intenteu fer, etc. Però la majoria dels ciutadans d'aquest país és de la mierda. Perquè ja veuen que barallar-se amb l'Església és molt dur i que els polítics no fan res. Tu has vist un polític que es defineixi públicament i amb autoritat d'ateu? No. El màxim que arriben és a agnòstic. Sí. Perquè l'agnòstic, com que ningú sap el que vol dir, no és ni carn ni peix, no és allò... És un mar i muntanya. Sí, mar i muntanya, ni sí ni no, ni blanc ni negre, tira que te vas. A mi m'enfado, amb els polítics. Quan diuen, no, jo és que sóc agnòstic. Tu saps el que és ser agnòstic, si no saps ni el que és. No, ahorita. Saps el que és. Sí. Bueno, pues no, he llegado a la conclusión que no voy a ver a Així i tot, si vols tenir un paper que digui que ets apòstata, jo et faig un certificat d'apòstata. De tota manera, jo li dic una cosa, jo la carta que vaig enviar al bisbat... Espera, que me conteste. Sí, entres a la nostra pàgina web, que és molt fàcil, si no en saps tu, el teu fill, el teu net, sobretot el teu net, segur que en sap més que ningú, t'entra a la pàgina ateus.org, ateus.org, molt fàcil. Entres allà i llavors allà busques certificat d'apostasia o apostasia, informació sobre apostasia. Vas a la pàgina corresponent i hi ha un lloc on diu certificat d'ateus de Catalunya, certificat d'apòstata d'ateus de Catalunya. Entres allà i allà et demana el nom, el DNI, l'idioma en què el vols i no sé si alguna cosa més, perquè ho fem en català, en castellà, en euskera Y hacéis i en gallego. certificado de apostasía. Ho fem certificat, i el firmo jo, Molt bé. Jo firmo que aquest senyor és un apòstata, perquè m'ho ha dit ell. Pero sí, estoy totalmente de acuerdo y además lo voy a hacer, por tener el papel en casa. Mis hijos son ateos, mis nietos también son ateos y no es porque yo lo haya domesticado. Però tu els teus fills ja no els has batejat. Clar, els teus fills no estan batejats. No me entero. Bautizados. No los bautizaste tú a los tus hijos. No, Pues ya está, no hace falta apostatar. Solo puede apostatar el que está bautizado. Está bautizado. no sé, quiero decir que yo... Para liar la paz. Yo no lo he domesticado, yo simplemente... Natural. No, vivido la vida natural y tal, y cada uno pues ha salido pues
como tiene que salir. ¿Me entiendes? Si Sí, es sí. que Sí, si sí. para mí no existe Dios, a ver, És que amb una criatura, si no li menges el coco quan és petit, de gran és molt difícil, convertir una persona en una religió, és molt difícil. Vull dir, l'única oportunitat que tenen de fer adherents a les religions és agafar-los amb 3 anys i començar... Això és així i, a més, no pots investigar sobre això. Està prohibit perquè et caurà el cel a sobre si hi toques, si penses sobre aquesta qüestió. Aquesta qüestió no es pot. yo creo que soy, porque a mí en mi casa tampoco me dijeron nunca nada, ni a favor ni en contra de la iglesia. Pero sí el cura mandaba informes cada domingo, cada lunes había una lista de todos los niños que iban a misa y de los que no iban. Y yo, como se me olvidaba de ir a misa, pues me castigaban cada lunes ante una cruz que tenía 3 metros de alta y encima me ponía un libro en cada mano y garbanzos en la rodilla. Lo digo, creo que se está grabando. Ese era el castigo de cada lunes, que a mí se me había olvidado el domingo ir a misa. Así que yo, pues que no fui a... Bueno, es que eso fue durante 2 años, porque ya no fui más a la escuela. Eso es lo que me hizo a mí no ir a la escuela. No fui a la escuela. No, Bueno, doncs ells juguen amb això, Els pares que volen que el nen tingui una vida millor que ells en són o analfabets o tenen una cultura molt limitada, doncs volen que el seu fill avanci. I perquè avanci tenen a l'escola. I llavors et trobes a l'escola que ràpidament surt la sotana per allà al mig d'alguna manera o d'una altra. Jo vull fer una puntuació molt important. I molt de cuidado, sobretot amb aquestes opcions polítiques que estan sortint, bueno, la que ha sortit ara i l'altra, que és el mateix, o sigui, Vox i el PP, que estan tot el punyadero dia amb el discurs aquest de la llibertat de les famílies amb l'educació que tenen que rebre els seus fills. Jo no estic absolutament d'acord, estic en desacord absolutament, perquè l'educació que tenen que rebre els nens és una educació laica. I a casa, si ells volen posar-li religió al seu fill, que li posen. Però que no pot ser que tu tinguis la llibertat d'elecció i dir com tenen que ser els teus fills. Perquè el teu fill és un ciutadà de l'Estat. No és no sé com dir-ho, no és el que tu vulguis que sigui, sinó serà el que ell vulgui ser. I aquesta propietat que volen imposar, segons quines decisions polítiques, aquesta propietat que volen imposar de les famílies sobre els fills, jo no estic en absolut d'acord. Sobre aquest tema, nosaltres hem tingut uns quants debats i vam participar en un treball que es va fer aquí a Catalunya sobre els drets humans a Catalunya, dirigit pel Ribó, el síndic de Greuges, i nosaltres vam participar en el capítol de la llibertat de consciència. I allà vam entrar en aquest tema. Nosaltres, sobre la qüestió dels infants, és una qüestió molt complexa, molt. Jo l'he llegida i treballada, és molt complicada. Estic d'acord amb tu que ens ho hem de plantejar. Ens ho hem de plantejar molt seriosament. Perquè, per suposat, a l'escola no hi té que haver-hi cap religió. Punt. Això està clar. En el currículum escolar no hi té que haver-hi cap assignatura de religió ni res que s'assembli de lluny. Es parlarà de religió quan parla d'història, es parlarà de religió quan es parla de cultura, d'art. Això hi és. I no tenim cap problema en parlar d'això, perquè esclar, el mestre pot dir la guerra és de religió dels anys 1700, 1600, que allà van haver-hi, va morir el 30 o el 40% de la ciutadania d'Europa en les guerres de religió. No juguem aquí al joc dels disbarats. Vull dir que es pot explicar les religions explicant la veritat i no passa res. Però també nosaltres tenim una certa recança a reconèixer aquest dret reconegut dels drets humans, però és contradictori. O sigui, en el dret dels infants es prohibeix manipular les ments dels infants. I en canvi, en els drets humans s'autoritza els pares a donar-los l'educació que vulguin. Hi ha una certa contradicció. Jo no dic que s'hagi de prohibir als pares decidir quina educació donar als fills, ni dic que s'hagi de permetre'ls-hi totalment. Hem de buscar una solució, però no està resolt, és un problema no resolt. I és important perquè, esclar... Una administració que sigui imparcial. Un pare que agafa el seu fill, el que passa als Estats Units, que no és... No van ni a l'escola. No van a l'escola, però és que a més els ensenyen a matar.
Sí. criatures amb 8 anys amb una escopeta. Ho hem vist, això. Sí, clar. I aquí també hem vist aquells que es passegen amb la cabra, nens de 6 anys, disfressats de legionarios, Perdoni, fa 3 dies es van reunir als Estats Units 600.000 persones perquè estaven esperant la tornada del fill de Kennedy, una història, o sigui, allà trobar-te qualsevol cosa. Però vull dir que el tema dels infants és un tema que no el tenim prou treballat, i després passa el que passa, no? Vull dir que a França es troben 300.000 víctimes d'abusos de capellans, i aquí ve a saber quants. Milions. El que passa és que aquí la gent encara té por. Vull dir, jo he arribat a la conclusió, després d'estudiar-ho durant 30 anys... Hola, Maquina. Després d'estudiar-ho durant 30 anys, he arribat a la conclusió que realment aquí la gent segueix tenint por. O sigui, el que ha perdut la por l'ha perduda, totalment. Vull dir, vosaltres, jo... Hi ha gent que ha perdut la por a l'Església, que ens importa un ràbol. Però, així i tot, no siguem ingenus, que ells tenen molt poder, molta capacitat, i utilitzen les clavegueres de l'Estat, utilitzen els mitjans de l'Estat amb tota la cara dura, amb tot, sense cap mena de recança. Ells segueixen sent l'autoritat dels grecs, dels romans, la gent que està per sobre dels altres, etc. De fet, la seva estructura ve de l'imperi romà. Sí. Ve de l'imperi romà. És una estructura que és misògena absolutament, perquè el que fan amb les dones no té nom. Són gent que han ocultat de manera no delictiva, no, contra els drets humans, tots els delictes que s'han fet dintre de la Església, sobretot el tema de la pederàstia. O sigui, per mi tindria que estar, la cúpula de l'Església tindria que estar avui per avui condenada per crims contra la humanitat. Coses que hem vist nosaltres, que no ens ho han explicat, avui que les hem vist nosaltres. El Joan Pau II es mor, i van tots allà al Vaticà. Santo súbito, santo súbito, santo súbito, que fessin sant immediatament. Per què? Perquè sortiria la merda. Ha sortit la merda i no li han tret la santetat. Resulta que aquest tio va ocultar milers de casos de pederàstia. Amb el Ratzinger, que era el que estava allà, amb ell. I després li va fer papa. Sí, vull dir, o sigui que... Però en el Joan Pau el van fer... El Joan Pau II el van fer sant. El van fer sant més ràpid que ningú. I nosaltres tenim un llibre... No ens dediquem a vendre llibres, però en tenim alguns que són divertits o interessants, i en tenim uns quants allà a l'associació, i si algú vol, doncs els hi venem a preu de cost, no sigui que passarà. Doncs en teníem un que era ¿Por qué matar a Juan Pablo I? I estava escrit per un excapellà que va viure al Vaticà II des de dintre. Era un capellà jove en aquell moment al Vaticà II i va participar en tota la progressia, a la renovació de l'Església i tota la pesca, no? Però es va quedar per allà i va mantenir contactes i va deixar l'Església, la va deixar fa 20 anys. Però el Ratzinger i aquella colla i l'altre ja estaven per allà al mig ficats. I va escriure aquest llibre, que és un llibre ficció, però que conté un 99% de realitat, no? Perquè ell la coneixia en primera persona, perquè no el perseguissin judicialment, deia que era ficció. I explicava tota aquesta manera. El Joan Pau I el van pelar perquè anava a fer una neteja, o sigui, era un innocent, una persona... No. Vostè no s'escolta el que estan dient informacions polítiques com a Vox, que ja el papa ja no el consideren el seu papa. No. El consideren el ciutadà d'Ardòxio, no sé com li diuen. O sigui, no li consideren ni el papa ja. Sí. I per descomptat no és el seu papa. I mira que aquest tampoc és que sigui per tirar coets, perquè també fa una declaració que deixen córrer. Però ja, fixa't que només que volen fer una petita lectureta i ja els que són, ja aquest no és dels nostres. Jo sobre el tema aquest del Paco I he fet algun article a les nostres revistes dient que és una presa de pèl. Estic d'acord amb tu que aquest papa no està fent cap revolució. Està fent una cosa que era absolutament necessària pel màrqueting de l'Església, perquè estaven en una situació límit en què els explotava no només a Espanya, sinó que els explotava a tot arreu. Podien decidir passar per l'adreçador i fer coses així com més modernetes. A part que hi ha la batalla històrica entre l'Opus Dei i els jesuïtes, que també és una explicació de què està passant. Però vull dir que jo veig que això... Només tenim que constatar una qüestió. Se'ls ha convidat i aquesta gent mai vindrà. Però és que no tenen res, que no poden defensar-se.
l'única defensa que tenen és mantenir el seu lobby i el seu status quo. És l'únic que volen fer. Sí, el que passa que tu pots trobar-ne algun que està disposat a participar. Vull dir, ja ho hem dit abans, o abans, off the record, parlàvem dels capellans que n'hi ha. Hi ha gent que són de bona fe, són bona gent. Els cristians pel socialisme hi ha molta gent que és bona gent, que van allà i els hi van introduir aquesta idea del Déu al cervell i no s'han pogut deslligar d'això, no poden. O sigui, el cervell humà és molt complex, molt difícil, molt complicat, i quan aconsegueixen introduir-te una idea d'aquest tipus, segons com no tens forces per lluitar contra això. No t'ho pots treure, no pots treure de cap manera. Vull dir, allò típic, que estàs un dia pensant, i de cop i volta, allò, no és que sentis veus, però et venen unes idees estranyes i dius, això d'on ve? Doncs ve d'alguna cosa, i aquesta gent doncs, són bona gent, intenten fer el millor pels altres, etc. I jo ho respecto. També suposo que hi ha una part de l'Església que també fa tasques molt importants i estan en llocs on no vol estar ningú. Jo amb els que m'hi fico és amb la jerarquia. Sí, no, jo també em fico amb els de Càritas, perquè Càritas viu dels meus diners. No dels diners de l'Església. De quina església produeix diners? A quina església es fabrica moneda? A on es treballa en producció industrial? Però està financiat per els impostos. La Església espanyola viu dels impostos i Càritas viu dels impostos. No dels que li donem directament a la Església, o molt poca part, però sí de les subvencions que publica l'Estat. Ara anem a donar una subvenció per donar menjar als que no en tenen. I ja s'hi presenta Càritas i paga diners. Clar. Jo, personalment, estaria per donar-li diners a una altra organització que fos laica. Per què tinc de donar-li diners a Càritas? Sí, és una mesura d'adoctrinament. Rasquem una mica i surt aquí de tot. És adoctrinament. Surt de tot. Perquè si tu dones limosna a través d'una organització que sigui religiosa, estàs adoctrinant a tots aquests que reben aquesta limosna. És un adoctrinament públic. Sí. Otra cosa, una anécdota, que cuando se encerraron en la iglesia del Pi, 300 o 400 inmigrantes, no sé si os acordáis, pues después fui yo allí a pintar y a limpiar aquello. Tuve 6 meses. y estaba el Monset Vidal, era el jefe, ya se ha muerto. Y salió en el periódico una foto de cómo sería Jesucristo. Y era como un moro, como un árabe, negro, árabe, se veía árabe, un árabe. Y digo, oiga, Monset Vidal, digo, mire, que toda la vida está viviendo a los Jesucristos que ve aquí, rubios, guapitos y tal. Digo, mire lo que dice el periódico. Y me dice el cura, vaya usted a saber cómo era Jesucristo. No había máquina de fotos, ni se le hizo ningún retrato. Dice, ni se le hizo ningún retrato. Por lo tanto, lo más lógico es que sea así, árabe, negro, tostado, que rubito como lo tenemos aquí colgado. Rubio, cachas y todo. O sea, que me lo reconoció, pero después no es capaz de decirlo públicamente en la iglesia. Es decir, este Jesucristo no lo tenemos que tener, porque no sabemos cómo era. Suponiendo que estuviera. Esto suponiendo que estuviera. Efectivamente, suponiendo que existiera, porque ahí es la su duda. Bueno, no hay ningún registro en el Imperio Romano de su existencia, ni de nada. El primer... Jo és que m'he barallat amb tots els capellans del món. Sempre treuen el mateix, el Julio Josefo, que és un historiador romà que va escriure a l'any 100, a la nostra era. Quan ja... Tot ho feia de oïdes. Me han contado que... Efectivament, registres històrics del moment en què va viure no hi ha. No hi ha... I a més, hi tindria que haver, perquè tu imagina't, a l'Imperi Romà ho apuntaven tot. Tenien historiadors que constantment anaven escrivint en les seves colònies, els seus rotllos, no? Un tio que agafava els trossos de pa i alimentava 1.000 persones, o un peix i donava de menjar a 1.000 persones, o que agafava aigua i la transformava en vi, això, o que els bons els aixecava. Amb això tenia que cridar l'atenció per nassos. No, només el fet que hi hagués un tio que no reconeixia altres déus, que reconeixia com a únic déu, el seu i únic, ja l'Imperi Romà li tenia que fer molt de mal, perquè aquests tios eren politeistes
i respectaven totes les religions perquè eren politeistes, però aquells que negaven la seva no els volien ni veure. I si aquest que tenia un moviment tan important i de tanta gent, home, fa pensar que això ni potser va ser tan gran ni va tenir tanta gent. Hi ha tota una escola científica, històrica, que el que ve a dir és que la Iglesia Catòlica la va fundar a Constantí. No, sí, el Constantino, però amb el sant aquell, Sant Pablo de Tarsos. El que va crear realment, el que va donar entitat. Ell era romà i va organitzar l'Església a la romana. De fet, el que queda del Imperi Romà és la Missa És Catòlica. el que tu has dit abans, no? Pablo de Tarsos. Tarso. Ah, que sí que es metería. La cuestión está... Se n'han anat o s'ha tallat? No sé. La cuestión... Ah, que se ha caído eso. No, es la batería. Ah, clar. La cuestión es que yo, por ejemplo, pongo a veces muchos ejemplos, algún ejemplo muy... Digo, mi abuela, yo he ido por todas las partidas de nacimiento de mi familia, de mis antepasados, todas las que he podido. Y la de mi abuela, o sea, la madre de mi madre, no he ido al pueblo, he ido a su pueblo, que era en la Rambla de Córdoba, y no saben nada. La he solicitado por escrito, me han contestado diciendo que no aparece. Digo, pues si hace 120 años que nació, o menos, y no tienen constancia de que esa persona ha asistido, ¿cómo coño van a tener constancia de Jesucristo si no se escribía nada? Es que, ¿por qué tanta fe y tanto empeño en que Jesucristo, cuando no se tiene nada? Si es que no nos acordamos de lo que pasó hace 20 años. ¿Cómo después de 100 años de existir Jesucristo de 200 empezaron a escribir la Biblia del Nuevo Testamento y ponen tantas cosas de Jesucristo? ¿Qué memoria tenía esa gente? Bueno, a ver, hay que reconocer una cosa, que hasta hace 4 días lo que se transmitía era memoria oral. O sea, nuestros abuelos y bisabuelos contaban casi todo de manera oral. Sí. Y se transmitía de manera oral. Y era la manera de transmisión que existía. Sí. No existia otra. Recordeu una pel·lícula molt divertida, una sèrie que van passar per televisió espanyola, em sembla que va ser, d'una saga de negres dels Estats Units d'esclaus. No me'n recordo com se deia, una saga de... Començava la història... Punta Quinte, no? Kunta Kinte. Ah, sí. Que començava la història a la realitat actual i anava tirant enrere. Aquell home buscava els seus ancestres, anava buscant, fins que aconseguia cruzar l'Atlàntic i arribava a un poble d'Àfrica. Sí, sí. Va anar allà Jo la vi. i els iaios del poble li van explicar la història i va aconseguir trobar el moment històric en què van reptar en el seu avantpassat, 10 o 12 generacions anteriors. Perquè hi havia el relat oral, o sigui, hi havia els relators que no sabien ni el que deien, És curiós. Jo vaig estar... Em va cridar l'atenció i ho vaig mirar, no? Vull dir, aquests relators orals no s'aprenien la història, s'aprenien memoritzaven, però no sabien el que deien. O sigui, si tu els interrompies, tenien de tornar a començar. No podien. Ho tenien memoritzat d'una manera sistemàtica, però no d'una manera històrica, sinó d'una manera sistemàtica. Llavors, vull dir, en aquella època l'únic que hi havia era això, els romans sí que escrivien, no? I els grecs també, però vull dir, en allà... Home, també el poble jueu ja tenia l'escriptura també, però vull dir, no es conserva pràcticament res. Por lo tanto, bueno, ahora entre nosotros, es que no se puede creer en algo que no tienen prueba de nada. Y además no es lógico. Però clar, vull dir, ells s'han passat molts anys, treballant la mentida, no? Per dir-ho d'una manera senzilla, la fàbula, van estar treballant durant molts anys perquè ells ja veien a venir. Clar, quan ve la il·lustració i comencen allà, creen l'enciclopèdia
i tota la història, se'n donen compte que allò, amb el cuento macareno de les paraules, no quadra. I com ha calat, Comencen a donar voltes i voltes i voltes a trobar coses que puguin semblar que s'explica alguna cosa. Bueno, y han arribado al punto de que es una cuestión de fe. Coño, Sí. pero si tenemos Latinoamérica, toda América del Sur, que es donde precisamente hay más creyentes ahora, y hace 400 años, pero hace 4 días, joder, no sabían. Bueno, es que no sabían dónde, no sabían. No Tenían tenían otros dioses, sí, sí. Y hoy no me veas, ¿Cómo cala, ¿Cómo cala? Sí. Bueno, Lástima que no calaran la idea progresista y... Per això fem una universitat popular. Ahí está. Para crear debate, para crear opinión. Molt bé. Això és el que van fer els I nostres a partir antics. d'aquestes tertúlies i poder compartir i expressar de manera diferent. Nosaltres ara estem treballant en un tema que és la laïcitat, que és un tema important, i estic preparant un curs, una classe, una xerrada sobre laïcitat. Estarà preparada d'aquí uns mesos. T'ho dic perquè tampoc va bé que vingui jo massa sovint, sinó que... Crec que dic sempre el mateix. Però ho farem, Sí. Prepararem Ja tens el contacte. un document, un PowerPoint, prepararem un PowerPoint i parlarem de laïcitat, que també és un concepte que ningú té clar, ningú sap per què serveix. En parlem a vegades, poc, però en parlem, però no sabem massa bé com juguem a la carta aquesta de la laïcitat. Perquè és un tema que influeix amb la totalitat. O sigui, és com dir la llibertat o la democràcia. Doncs la laïcitat és un element a aquest nivell. Laïcitat, democràcia, llibertat. La llibertat influeix en tot. Si no hi ha llibertat no hi ha res. Si no hi ha democràcia no serveix de res. Però si no hi ha laïcitat, tots són banòrrics. I en aquest país tot està en orris perquè no hi ha El laïcitat. problema es que cuidado con las palabras porque se hace molt de mal con muchas palabras. Porque la libertad, com una qüestió individual, sense tindre en compte que ells són comunitat, s'agafa amb pinces, No. Per no dir que no s'agafa per enlloc. Però vull dir que ja m'entens el que vull dir. Sí, totalment. Vull dir que hem de treballar això, perquè precisament el problema de la paraula llibertat és que l'han utilitzat, és que no la L'han teníem. prostituït. Llibertat és anar-te de copes i transmetre una enfermedad d'altres. Té la llibertat d'anar-te de copes, però en el punt en què pots fer mal amb un altre, aquesta llibertat és més que qüestionable. Per no dir que no és llibertat. Sí, no, vull dir, els centenars de milers aquí que no es volen posar la mascareta, per posar un exemple, o que no es volen vacunar, els antivacunes. Escolti, Fins a quin punt són lliures? la vacuna pot estar bé, pot estar malament, pot no servir per res, però hem pres una decisió col·lectiva per defensar-nos d'un virus, ens posem una vacuna. Jo no me la vull posar, no és llibertat personal. No pot escollir vostè. Vol dir que la Que llibertat... vostè té una malaltia incompatible amb la vacuna. Perfecte, no discutirem aquí. Ara, la llibertat personal no està per fer el que et doni la gana. La llibertat personal, en la mesura en què va en contra de l'interès comú, és més que qüestionable. Això ja ho explicava el Franco. Libertad sí, libertinaje no. Porque se la apliquen. O como decía la Aznar, pero ¿quién me puede a mí decir los vasos de vino que yo me tengo que tomar? O las copas de vino que yo me tengo que tomar. I la velocitat amb la que tinc que conduir. Efectivament. És un lliure de conduir. Clar, això demostra el nivell d'aquest país, vull dir que arriba a primer ministre una persona amb aquest nivell d'ignorància, de superignorància. És que en aquest país confonem moltes coses. Jo, ja se'm nota i se'm veu el plomero que soc d'esquerres, no? No cal discutir gaire això. Però, vull dir, a mi, al principi, quan el Felipe González i el Guerra van triomfar en el Congrés de Sorés, i van sortir per la pesca, la gent deia, no, és clar, bueno, el Guerra és un... Ui, hola, una companya de l'associació. El Guerra és un personatge amb una cultura extraordinària, i jo sempre explico el mateix. Jo m'he trobat gent culta que no saben llegir i escriure, als pobles, però que tenen més cultura que el senyor Guerra, que tot el dia està parlant de llibres i de coses, perquè el Guerra és un patant. És un patant. Perdona, i avui en dia, jo ja no sé si és ignorància o mala fe, però escoltar segons quines persones dic que nosaltres, per exemple, els europeus, que no vaig a portar l'espanyol ni res, els europeus van portar a Amèrica l'Evangeli, la llibertat
i la civilització, home, o és molt ignorant o és molt mala persona. No sé quina de les dues. En aquest país, i jo estic d'acord amb tu, que hem de tornar a treballar. Una cosa que jo l'he criticada molt dels nostres ancestres de fa 100 anys, 100 i pico d'anys, que van pensar que estava la llibertat i la democràcia a l'alcance de la mano. Vull dir, que l'educació per a tothom, que no sé què, seria la salvació. I ens vam relaxar col·lectivament, ens vam relaxar. I no vam ser capaços de seguir lluitant. I vull dir, ara ens en donem compte que ens han pres el pèl. Vull dir, tot allò que aquells van lluitar tant per aconseguir el sindicació, no sé què, no sé quants pitos i flautes, la democràcia, el votar, no sé què, ara ha quedat reduït a pols. El curs passat, en una xerrada que vam fer a l'Institut sobre Memòria Històrica, li plantejaven això als jovents. Estem en un moment que torna a estar tot per fer. Torna a estar tot per conquerir. Ho tenim aquí. Però a més, amb una qüestió molt important. Tenim gent que sap escriure i sap llegir, i no llegeix. Perquè fa 40 o 50 anys hi havia molta gent que era analfabeta, però és que ara la gent sap escriure i sap llegir. Però en canvi, són més analfabets. Són incultes. Sí, perquè saben llegir i escriure. Dius, hòstia, però a veure, hem aconseguit que tothom tingui aquestes eines per poder créixer com a persona i resulta que la gent diu yo no he leído un libro en mi puta vida. Y a mí es judío. O yo no veo las noticias nunca. No me informo de nada. Y hostia, pero es que no, és un contrasentit. Què és aquest paper? És el teu? Sí, anem acabant. Des de casa hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa o hi ha algú? Aquest ja se la sap, la lliçó. No, ja se la sap? Bueno, doncs tanquem la tertúlia d'avui. Agraïm a Ateus de Catalunya i al seu president Albert Riba haver estat aquí i compartir aquesta estona aquesta tarda. I com he dit abans, ja ens veiem el dia 14 de gener amb la pròxima conferència i compartim. També per la seva... També agraïm al bisbat la seva resposta dient que no podia vindre i el silenci de la Facultat de Teologia de Catalunya. Molt bé, bona tarda i gràcies a tots i totes. Quedem emplaçats pel curs que ve. Molt bé. Per fer una altra xerrada. Molt bé. Gràcies per venir.